saeta, el cantar, el Cristo. Un Cristo. Això és exactament el que s'ha organitzat amb aquesta imatge. Aquesta no, aquesta que veieu al cartell de la Setmana Santa de Sevilla. N'hi ha que demanen que el retirin i veuen... Veieu que els mems que circulen per les xarxes, eh? N'hi ha que hi veuen un Jesucrist indecorosament afeminat. N'hi ha que el veuen sexualitzat com si fos un ídol de Hollywood. Poca roba, fibrat i, per què no dir-ho, escolta, també guapo, com en tantes altres representacions al llarg dels segles, no? Aviam, qui se'n fa creus d'aquesta polèmica generada amb el Jesucrist del cartell de Setmana Santa de Sevilla és en Bob Pop. Bona tarda, com estàs? Molt bona tarda, molt bé, encantado de estar contigo. Escolta'm, crec que has fet el millor tuit sobre la qüestió. Si us plau, poseu-lo en pantalla. Poseu-lo en pantalla i que els nostres espectadors el llegeixin, si us plau. Diu, després de segles de representació artística, ara se n'adonen que Jesucrist, eh? Ho estic citant literalment, ja ho veieu a les vostres pantalles, de fet. Escolta'm una cosa, què està passant? Com pot ser? T'ho expliques? No ho sé, és que... Es que no entiendo la polémica. Además, porque viene de lugares muy, muy extraños, ¿no? O sea, primero, esto de que es indecorosamente afeminado. Vamos a ver, hay que ser todo lo afeminado y lo indecoroso que se pueda, por favor. Por otro lado, que es sexy. Vamos a ver, es lo que decía yo en el tuit, o sea... Jesucristo nuestro Señor ha dado para paja toda la vida. O sea, la imaginería religiosa de Jesucristo, primero, que muestra un señor blanco, occidental, en absoluto acorde con el lugar donde nació y el grupo en donde nació él, en Palestina, no se parece en nada a cómo sería Jesucristo de haber existido. Yeah. Pero es que Jesucristo siempre ha tenido este aspecto, porque además... Piensa que vinimos de una cultura donde se asocia la belleza con el bien. Y entonces yeah. Eso es lo que se trataba con Jesucristo. Pero es que se han chiflado. Estem, clar, és que estem barrejant sexualitat i moral cristiana i, clar, hi ha pocs tabús, eh, més grans. Ara, diria que estem a 5 minuts que aquesta imatge de Jesucrist acabi convertint en una icona LGTBIQ+. Sí, pero porque, a ver, porque nos vale todo, ¿eh? También te digo que hacemos croquetas con todo lo que haya. Pero es que realmente, o sea, yo creo que el colectivo deberíamos evitar convertir esto en un icono porque, primero, porque sería apropiación cultural. O sea, a mí me parece muy bien que esto sea para la gente, que es la Semana Santa, que son los que no lo están disfrutando. Claro. Que esto ya me parece pobrecillos, ¿no? Pero luego, por otro lado, hay incluso comentarios sobre, es que el lobby de Dolores Guapa, Dolores Guapa es un documental que se hizo muy interesante a propósito de unas imágenes que se hicieron virales de dos gaysitos, de dos chavales gays en la Semana Santa andaluza, con mucha pluma maravillosa que le dedicaban a la Virgen. Y a partir de ahí hizo un documental muy interesante sobre cómo toda la comunidad LGTBI está perfectamente integrada en las cofradías andaluzas. Con lo cual, ahora que no se sorprendan, o sea, esas peinetas que lleva ese Cristo son muy maricas. Ja. No, però fixa't, aquí el creador d'aquesta imatge, que és Salustiano García, l'ha fet per encàrrec i s'ha fixat en una imatge que és molt pròpia de, justament, és una figura catòlica religiosa de Sevilla, que és el Crist del Cachorro, que ara en recuperarem algunes imatges quan parlem més en profunditat amb el tema, i són pràcticament clavats, vull dir que justament aquesta corona és una figura religiosa de Sevilla, pròpia de Sevilla. En fi, escolta'm, Bob Pop... Què faríem, si no, sense aquestes polèmiques? Avorrir-nos. No, són divertides, però a lo mejor hay cosas más importantes. En Sevilla también han dejado una chica en silla de ruedas no subirse fuera de un avión. Explica-m'ho, això. Què ha passat? Pues mira, ayer denunciaba una muchacha que iba a viajar a Roma, a Italia, con Ryanair, que ella avisó con mucho tiempo de antelación su tipo de silla eléctrica. No sé si la gente sabe que cuando uno vuela en silla de ruedas eléctrica, en los aeropuertos, como es mi caso, en los aeropuertos la silla llega solo hasta la puerta de embarque, los aeropuertos españoles. Y una vez allí, la silla se va a bodega y a las personas con movilidad reducida nos suben una especie como de carrito, nos meten dentro del avión una gente de asistencia maravillosa, muy mal pagada, muy maltratada y absolutamente explotada por empresas... subcontratas, y entonces nos colocan allí y la silla va a bodega.
Y a esa chica le dijeron, mira, sí, te hemos dicho que todo está bien, pero una vez que estás ya sentada en el avión, te damos dos opciones. O que tu silla no vaya porque no es estándar y podemos romperle el joystick con el que tú manejas la silla, o que llegue, pero llegue rota y te busques la vida cuando llegues a Italia. Entonces, yo me parece esto mucho más interesante de lo que está pasando en Sevilla que la cosa está del Cristo pajillero. Sí, que pasa és que mira, se t'escapa el riure, que mandar-la, efectivament. Estic vist en TV3 com liant-les muy gorda. No, però no, esto lo siento solo yo. No. El programa no se responsabiliza, Planta Baixa y la productora Manchester no se responsabilizan de las barbaridades que yo diga. Escolta, Ivon, apunt sobre aquesta noia que s'ha trobat amb aquesta situació, amb un vol cap a Itàlia, perquè clarament aquestes situacions s'han de denunciar. Pop, una abraçada ben forta. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Vinga, ara parlarem sobre, des del punt de vista artístic, amb Bernat de Déu, l'Estel Soler, la Samantha Villar, sobre aquesta qüestió. Vinga, com esteu per aquí? Molt bé. Bona tarda. Bona tarda, què tal, Anna Pou? Benvinguda també al programa. Heu sentit en Bob Pop? Sí, clar. És meravellós, aquest tema. No trobeu? Clar, és que és un gran tabú barrejar sexualitat amb moral cristiana, i sembla que qualsevol petita interpretació que es pugui fer en la línia de la sexualització d'alguna figura religiosa, doncs estem tocant os, d'alguna manera, quan em fa la sensació, i aquí tenim qui ens acompanya, que és una experta en la qüestió, professora a la Facultat d'Humanitats de la Universitat Internacional de Catalunya i directora de l'Escola de l'Art per a Tothom, diria que no és una cosa nova. En absolut. No? D'entrada, jo, si veig la imatge en qüestió, aquesta imatge, la primera cosa, quan la vaig veure, vaig dir, això és igual que els cristos del Renaixement, les resurreccions de Piero della Francesca, la resurrecció de Botticelli. Iconogràficament, aquest Crist és clàssic, per dir-ho així. Això d'entrada. La cara d'ell recorda l'autorretrat de Durer en tant que Jesucrist. És a dir, aquest senyor sap de què parla quan pinta. Això per començar. Després, evidentment, l'art sí que té molta connexió. L'art cristià ha tingut des de sempre connexió amb l'erotisme en certs punts. Perquè ha de ser guapo? Ha de ser vell, Jesucrist? Sí. Sí. Sí, Jesucrist és la perfecció. I com a perfecció, Crist, i més encara Crist ressuscitat, ha de ser paradigma de la bellesa, de la bellesa i el bé. I la bellesa, com el Bernat segur que ens ho explicaria molt millor, en la història de l'art és l'andrògin. És la unió de masculí i femení, yin-yang. És a dir, els contraris s'ajunten, perquè l'home primigeni, l'ésser primigeni, era andrògin. Per tant, l'andrògin des de sempre és la perfecció i és la bellesa, i ell segur que ho explica molt millor. A veure, els cristians que s'escandalitzin per les escenes sexuals a la Bíblia o a la iconografia tenen un problema, i és la ignorància. Primer haurien de començar llegint-se la Bíblia, on hi ha, a banda de carnisseries extraordinàries, escenes sexuals d'altíssim contingut, incloses algunes amb Jesucrist com a protagonista. Aquesta imatge, ho deies perfectament, és una imatge cristològica molt realista, i jo fins i tot diria que conservadora. Hi ha reproduccions de Crist, sobretot d'autors contemporanis, molt més arriscades, i en efecte, les imatges cristològiques, sobretot les que sorgeixen del Renaixement, imiten la filosofia grega, sobretot la filosofia platònica, a partir de la qual l'ésser més perfecte és aquell que, per dir-ho així, té atributs dels dos sexes. És a dir, té la figura eminentment masculina, però té la corba praxitaliana, que es diu en l'art grec, aquesta cintura una mica més feminitzada. Però això, bàsicament, és una representació que un pintor renaixentista la consideraria absolutament normal, fins i tot senzilla. Sí, s'ha dit que és una figura feminada. D'acord? Aleshores, hem anat a buscar algunes altres figures a veure si al llarg de la història de l'art, doncs, efectivament, s'ha tirat una mica per aquí. Tenim el Sant Sopar de Leonardo, sisplau, posem-lo. I aquí, ara, els experts ens ajudareu a veure'l. Tenim o no preparat? Sí, molt bé. Ara diuen que un moment, que ens el posaran. Aquí el tenim.
Anna? Sí, de fet, a veure, Leonardo, aquesta imatge, molta gent la deu tenir al menjador, m'imagino jo, i ningú s'ha escandalitzat. Moltes carpetes d'estudiants. Sí, sí. I ningú s'escandalitza. Leonardo, com a bon intel·lectual, no, ell tenia aquesta idea precisament de trobar la bellesa i la trobava, com deia, en la unió de lo masculí. Se'n diu tècnicament l'ésser andrògin, l'andrògin. L'andrògin és, per Leonardo i per el neoplatonisme, com molt bé en Bernat deia, que és la filosofia regnant en el Renaixement, el paradigma de bellesa, com ho era també pels grecs. És un paradigma, és que és molt clàssic. A més, és un paradigma fals, perquè si tu analitzes, abans ho deia el Bob, no?, la figura de Jesús històrica, el poc que sabem, Jesús segurament no era tan blanc, perquè provenia d'una tribu on la gent tenia la pell molt més fosca. Els cristians s'enfaden molt. El meu mestre de Bíblia, en Lluís Busquets, va fer un llibre que es deia Última notícia de Jesús al Natzaré, on deia una cosa que va escandalitzar tothom, però que era segurament veritat. Vaja, no, era veritat, és que Jesús era analfabet. Segurament Jesús no tenia ni punyetera idea, era un tio, evidentment, discursivament molt hàbil, però segurament no tenia ni punyetera idea d'escriure, perquè amb tota probabilitat, pel lloc on va néixer i el moment on va néixer, devia ser un profeta absolutament analfabet. No? Llavors, hem de fer menys cas als ignorants. Hem de parlar més amb els experts. Hi ha alguna cosa aquí al darrere, segurament, de gent... L'homofòbia. No, i l'extrema dreta. Jo crec que torna a ser el mateix discurs. Sí, però després és la gent que diu que és més religiosa, que va a missa. Jo els recomano que llegeixin. La Bíblia és un llibre fantàstic. Jo sóc un ateu convençut, però la Bíblia és un dels llibres més bonics de la història universal. És un llibre preciós, meravellós. Val la pena llegir-se'l. I jo sóc creient i a mi... Jo que sóc creient, a mi no em sembla... A mi m'agrada. O sigui, és... Ho trobo molt bonic. Ho dic perquè també està bé veure opinions de gent que creuen. I perdona, i que s'excitin, no?, també, que acceptin les pròpies pulsions sexuals, que... Vols dir que hi ha homosexualitat reprimida? No només homosexualitat, és igual, que acceptin que aquesta figura representi la sexualitat que representi, potser els excita, que s'ho preguntin, també. Bueno, és que aquí el problema és el de sempre, que l'Església té un problema amb el sexe, que no el té dirimit, i que cada vegada que senten una pulsió sexual, com evidentment aquest Cris és atractiu sexualment, doncs els genera molts problemes, i la sexualitat, en fi, en molts àmbits diferents no saben lidiar. És el que té reprimir-la, no? Clar, ara veurem altres imatges, Anna, i ajuda'ns a interpretar-les. Ens podries explicar el cas de Sant Sebastià, que és la següent imatge que tenim preparada? A mi és una de les imatges que més m'agraden de la història de l'art, aquest Sant Sebastià, que... Bueno, Sant Sebastià... Hi ha tota una sèrie de sants que són particularment sensuals. I, de fet, parlant de l'homosexualitat, Sant Sebastià és un patró dels homosexuals. Ha estat, diguéssim, assimilat, sobretot perquè Sant Sebastià té com fletxes, que, per tant, pateix. Per exemple, no sé, García Lorca estava apassionat pel Sant Sebastià. Per tant, doncs, sí, la sensualitat hi és, la sexualitat hi és, i hi ha paradigmes com, per exemple, Sant Sebastià. Jo sé, Oscar Wilde va estar fascinat per aquests Sant Sebastians. Com si és una imatge gore, pràcticament, no? Sí, sí, exacte. I per això us dic, vull dir que... Gore i de bondage, no?, una mica, també, d'entrar la violència en el sexe. Els màrtirs s'expressen en el dolor, i aquesta manera d'exhibir el dolor és tremendament eròtica, també. És que en la religió, l'erotisme, moltes vegades s'associa al dolor, al misticisme, al patiment... Tenim l'èxtasi de Santa Teresa, Bernini. Exactament. Posem-lo, posem-lo. Això és porno, això és porno. Això ja entrem en el porno. Porteu les criatures, que dirien. Vinga, va. Sí, perquè això també, de nou, el Bernat també ho sabrà molt bé, l'estat místic és un estat amorós. O sigui, el místic busca la unió amb Déu. I aquesta unió, aquesta... Diguéssim, l'experiència mística és una experiència molt física, no? Vull dir, molt sensual, no? Amb Santa Teresa, per exemple, aquí ho veiem, no?, explicava que veia aquest àngel que li clavava la fletxa i li treia, i li clavava, i li treia amb una acció molt eròtica, en aquest sentit, no?, amb aquesta obra de Bernini. Bernini és el gran
li posa un erotisme a les seves figures santes, precisament, que són... A mi m'agrada molt. Que potser algú diria, aparteu les obres de Bernini, no? Igual que han volgut, i encara no s'ha acabat aquí la història. Vull dir que vés a saber si aconsegueixen o no retirar aquest cartell de la Setmana Santa. No sé si en la seva època també eren controvertides aquestes obres. Hi havia aquest debat? Molt bona pregunta. De fet, no. Sí, anem enrere, anem enrere. No, gens, Bernini era l'escultor del papa. O sigui, ni més ni menys que l'escultor del papa. Caravaggio, no diguis que Caravaggio fa unes coses supereròtiques, treballava per cardenals i podria seguir. En la seva època això no va ser així. La qüestió és que en la nostra època tu poses sobre la taula una temàtica religiosa i tens tots els números de tenir un incendi, de generar polèmica. Marc, hem fet un repasset. Totalment. A Sevilla, sense anar més lluny, el 2020 ja van tenir un cartell bastant polèmic, el va fer Adelanta Andalucía per la festa de la bandera d'Andalusia, i veiem una verge que representa que és la Macarena, però en realitat és el cos de la Veneno, una conegudíssima transexual, una icona, de fet, de la comunitat LGTBIQ+, i això es veu que no va agradar a segons qui, ja ens podem imaginar qui. Però més enllà d'Andalusia, a casa nostra també hi ha hagut problemes en cartells i sants. Aquest estiu, l'estampa de Sant Fèlix, obra de Foix Cervera, mostrava el patró de Vilafranca del Penedès, doncs en un posat molt estiuencs, realment és de ple estiu, amb aquestes flors que li tapen totalment la cara, i a les roques, al costat del mar, amb el que és un banyador. No se li diu res, però és un banyador. També va generar molta polèmica, precisament per ser una imatge que, en principi, deien que sexualitzava Sant Fèlix. I un parell d'estius més enrere, una cantant, la Zahara, el 2021 va fer aquest cartell per actuar a Toledo i se la veu vestida com si fos una verge, amb un nadó en braços, clarament una iconografia religiosa i, a més, lliga amb la portada del seu últim disc, que es titulava Puta. Llavors, aquí hi ha tots els elements per crear un gran incendi, i efectivament, així va anar, va haver-hi un gran incendi, l'Ajuntament de Toledo va decidir retirar aquest cartell i canviar-lo per un altre que no té cap tipus d'iconografia religiosa. Molt més neutre, senzillament, una foto promocional. Era més maco l'altre. Trobes més maco... Però esclar, aquí hi ha una vocació de provocació, clarament, en l'art, en l'expressió artística de l'azar, en tot cas, no? Sempre tenim la pell més fina ara que abans. Jo crec que sí, perquè és el que dèiem, no? A Bernini a tothom li agradava. I val a dir també que aquest concepte d'andrògin, els àngels són andrògins. O sigui, per la religió, l'andrògin és el perfecte. O sigui, la bellesa màxima. Per tant, no ens hem d'escandalitzar, perquè si ho considerem, com ell deia, amb coneixement de causa... Però al final també és dir, digue'm què et passa quan veus això i et diré com ets, no? I què t'has d'anar a fer mirar al psicòleg. Sí que és cert que els símbols religiosos, en aquest cas el de Jesucrist, tenen encara molta potència i per això generen polèmica. Si mireu una escena crística que tots els barcelonins i tota la gent del món tenim al cap, com és l'escena del naixement que va fer Subirachs a la Sagrada Família, jo recordo que ja va ser fa uns quants anys, però quan Subirachs va reinterpretar la figura del Crist, també hi va haver-hi un escàndol, quan l'art de Subirachs és més aviat neoclàssic. Absolutament. Sempre que es toquen aquests temes, ens indica que la simbologia religiosa és especialment... També perquè tots tenim una imatge ideal d'aquesta simbologia que remet al que hem après, a la iconografia que ens han ensenyat al col·le. Però jo insisteixo, valdria molt la pena que la gent, a banda d'opinar, comencés a estudiar, que és una cosa que costa més, t'has de passar hores, aquesta senyora s'ha passat moltes hores mirant imatges religioses, i val la pena, insisteixo, sobretot llegir, llegiu la Bíblia. Ara, de fet, l'Ara tenim enfeinada preparant també un curs al CCB sobre Dalí, no? Sí, sí, és el tema de la meva tesi. Dalí parlava molt dels andrògens, per exemple, Amanda Lear, que és una de les primeres transsexuals, per ell era la perfecció. Per ell era la bellesa absoluta, l'assimilava un àngel, i sí, ara vaig cap allà. Avui comencem i convido tothom que vingui, perquè està molt, molt bé aquest curs. Moltes gràcies, Anna.